Bona part de la comarca estarà aquest divendres a nivell 3 del Pla Alfa, o el que és el mateix, un molt alt risc d'incendi. És per això que el Vallès Oriental és una de les 20 comarques de tot Catalunya on a partir de demà s'aplicaran restriccions excepcionals davant d'aquesta onada de calor. En total quedaran afectats 19 municipis vallesans, entre els quals la Garriga, la Roca del Vallès, les Franqueses del Vallès, Caldes de Montbui i Bigues i Riells del Fai, que ja ha anunciat que tancarà els accessos al camí fluvial. En aquests municipis quedaran suspeses les activitats d'educació en el lleure, com les acampades o les activitats esportives al medi natural. També quedarà prohibida bona part de l'activitat agrícola amb ús de maquinària entre les 12 del migdia i les 6 de la tarda. Les obres als vorals de les carreteres que no estiguin autoritzades pel Servei Català de Trànsit. L'ús de maquinària, com els bufadors i les serres radials, a menys de 500 metres d'espais naturals, i la circulació motoritzada al medi natural. Així ho ha explicat el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, en una roda de premsa aquest dijous a la tarda, on ha destacat que es tracta de restriccions severes davant d'una onada de calor que es preveu llarga. Interior també restringirà a partir de demà l'accés a 9 massissos i parcs naturals de Catalunya, cap d'ells al Vallès Oriental. La Generalitat farà un seguiment de les restriccions durant tot el cap de setmana i dilluns valorarà si és necessari prorrogar o no les mesures.